Els canvis legislatius en la llei de la dependència, així com les retallades en els pressupostos que s'hi dediquen, han provocat un cert desconcert entre els beneficiaris, que en molts casos desconeixen quina és la seva situació a dia d'avui. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Viladecans du a terme aquests dies unes xerrades orientatives on informa de l'estat actual de la llei, en especial pel que fa als recursos econòmics disponibles. L'Estat i la Generalitat estan tirant-se enrere i estan traient drets tant als cuidadors com a les persones dependents. Per això l'Ajuntament està fent més esforç per atendre aquestes persones, però tot i això, molts dels drets s'estan posant en entredit i estan perillant. Aquelles persones amb dificultats per desenvolupar les seves tasques diàries amb normalitat o que tinguin qualsevol consulta al respecte, es poden adreçar als serveis socials municipals, al carrer Escultor Llimona, número 3.